Bona tarda, Toni. Doncs aquests són els ordinadors que tenen aquí emmagatzemats a la Fundació Amiba fins que els puguin doncs, formatejar i donar-los alguna sortida a aquestes famílies que els necessiten. Doncs amb nosaltres tenim també el Sergio, que és el que ens explicarà una mica més en detall en què consisteix aquesta acció que heu fet. Quants ordinadors de moment heu aconseguit reunir? Aproximadament uns 20 ordinadors ara i hem donat uns 15. És una acció que vau fer entre diverses fundacions i associacions. Com va sorgir aquesta idea? Perquè, clar, entenc que no surt del no-res, no? No, això ve d'una xarxa d'entitats, número 8, que està dintre del desenvolupament d'entitats. I la història va ser dintre del confinament, les reunions va ser, com tothom, en videoconferència, i sí que es van trobar que molts nens no podien continuar el ritme dels seus companys, però quan marxaven a casa doncs no tenien l'opció perquè no tenien ordinadors per continuar aquestes classes a través de la videoconferència. Aleshores sí que van fer una crida a nivell de les xarxes socials, a veure que a nivell d'empreses i de persones privades també, de que si es podien donar algun tipus d'ordinador per poder preparar-los per donar-los a aquestes famílies. Ha sorgit efecte aquesta crida, però necessiteu més o esteu demanant molts més. Quins ordinadors poden portar? Són ordinadors antics, encara que no us semblin, el sistema operatiu que utilitzem és el Linux, que és un sistema operatiu gratuït, que el requeriment d'ordinador és bàsic, és molt poquet i qualsevol ordinador l'intentem, intentem de poder utilitzar-ho, o sigui que no hi ha cap problema. Si no serveix, doncs res, no, però sí que fem aquesta crida perquè ens portin els seus antics ordinadors perquè segurament li podem fer servir. I un cop teniu aquí els ordinadors, què feu amb aquests ordinadors? Els formategeu? Com ho adapteu tot? Exactament. Si no venen formatejats, és a dir, si hi ha cap tipus d'informació, quan nosaltres introduïm el nou sistema operatiu, ho neteja tot. O sigui, està tot net, no queda res d'informació de l'ordinador. Es prepara l'ordinador amb aquest sistema operatiu, es posa un OpenOffice que es diu, que és per escriure de manera gratuïta, i després, quan venen les famílies, el Jorge, el meu company, sí que fa una petita formació de com funciona el Linux, com funciona aquest Office nou, que és molt semblant al que tothom fa servir, i és aquesta acció, però és molt senzillet el Linux i tothom ho pot utilitzar. Clar, les famílies venen d'alguna entitat o alguna escola o algun adreçades o poden vindre qualsevol? Com funciona? Ho han centralitzat tot a Fundació Amiba, o sigui, ven aquí al nostre centre perquè, per donar els ordinadors i les famílies venen aquí i les associacions que són amics de Lloreda, de la Fundació Germina, de l'Esplai, tenim moltes associacions. El que vam fer és, a través dels directors dels col·legis i d'aquestes associacions, doncs, decidir quines famílies una miqueta tenien aquestes necessitats. Per exemple, el col·legi, la direcció del col·legi que ens truca a nosaltres, diu, aquesta família que es diu tal anirà al centre a buscar l'ordinador i nosaltres li donem. És a dir, una família no ens pot trucar a nosaltres directament perquè no li donem l'ordinador. Perfecte, doncs moltes gràcies, Sergio. Anem a parlar ara amb aquesta persona, no?, que fa aquestes classes un cop aquests ordinadors són entregats. A veure que no em caigui, que tenim aquí tants ordinadors. Hola. Bona tarda. Bona tarda. M'han comentat que tu ets la persona que fa aquestes classes. Com els introduïu en aquest tema dels ordinadors? Realment és un projecte que portem juntament amb l'Ajuntament. I junt amb ells, l'Ajuntament s'encarrega a través dels serveis socials de fer un procés de selecció i a partir d'aquí, una vegada ja estan triats tots els alumnes, venen cap aquí i fem les classes d'alfabetització digital, inserció laboral a través d'internet, un poc de tot. Una introducció. Sí. I ho fan per grups o ho fan de forma particular per a la situació que hi ha? Com ho organitzeu això? El fem per grups. Sí que és cert que ara, amb la situació que tenim actualment, doncs els grups són reduïts. Abans de la pandèmia eren grups de 10 persones. Feien 4 grups de 10 persones, ara actualment els grups són de 4, hem reduït a un 40% per la situació en què estem, per seguretat.
Doncs moltíssimes gràcies. Doncs, Toni, només fem nosaltres també una crida per si la gent doncs, vol entregar aquests ordinadors per donar-los una segona vida, que ho poden fer venint aquí i doncs, parlant amb la Fundació Amiba.